tío Pi estava acabando de lechero de puntiro i ja començava a estar un poc fins els collons. El ronyons! Arri, arri, escomelleto. Arri, t'he dit, que tu no vols caminar, te duré a fer una volteta, anirem a festejar. Arri, Y el tío Pi se estaba peinando y el entre barros de sepulcro. ¿Y qué es eso? Y era aquello que tenemos de venir grandes school. Teníem el boc de seca i ja ho teníem moltes de sal. L'aigua s'ha de polejar. Diuen, jo no ho sé, però ho diuen, que s'ha de polejar. I l'únic que vaig trobar va ser que polet. Quina aigua més fresca. Ui. Ai, ja estic ocupat. Congelut del fel. Congelut del fel. Ai, i és bona. Mis estrellades que és de bona. El coche de papá nos iremos a pasear. Vamos de paseo, tío Pi, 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 con un auto feo, tío Pi, Pi, Pi. Pero no me importa, tío Pi, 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 porque llevo torta. ¡Ole! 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 I el tio Pi volia ser un torero i no sabia torear, però així mateix el va voler provar. ¡Ole! El tio Pi volia ser un torero